advertisement. Dissenyada per als amants de l'exploració, aquesta màquina t'ofereix una experiència off-road excepcional. És la moto perfecta per als qui busquen un desafiament sense passar a models més grans com la V-Strom 1050. L'icònic bec d'ànec sota el far lleugerament més alt i agut confereix una elegància única. La pantalla ajustable posa de manifest la seva orientació aventurera. Ara parlem de potència. El motor bicilíndric de 776 centímetres cúbics i 83 cavalls ofereix un rendiment sorprenent. És compacte i apte per a tot tipus de pilots. El canvi és ràpid i bidireccional i l'embragatge antirebot garanteixen transicions suaus i frenades més segures. Amb 3 mapes de conducció per triar, el control de tracció i els ajustos d'ABS s'adapten a les teves necessitats, ja sigui a l'asfalt o fora d'ell. A més, el posterior és desconnectable. Suspensions Showa regulables i pneumàtics Dunlop Mixture de 21 polzades davant i 18 darrere són la combinació ideal per l'aventura fora de carretera. A més, disposa de la pantalla TFT de 5 polzades que t'ofereix tota la informació necessària amb molta facilitat. La Suzuki V-Strom 800DE s'ha de convertir en la teva passarel·la cap a l'aventura. Explora més i arriba més lluny.